El gest d'avui jo crec que és un gest del part de tot l'Ajuntament, de tots els grups polítics, de la regidora de Sanitat, per donar-vos les gràcies, per dir-vos gràcies per tot el que feu i el que ens esteu cuidant, i que en un moment on poden haver certes tensions, si n'hi ha un tema que ens uneix a tots i a totes, la ciutadania, els veïns, que també avui estan representats per les associacions de veïns del barri, els comerciants del barri, que també estan avui així, si n'hi ha un gran consens és a favor de reivindicar la tasca que heu fet i que esteu fent a favor de la ciutadania, i per això, a través de la cultura i a través d'esta escultura, l'artista ens va proposar i avui jo crec que estem tots molt contents de poder tindre aquesta escultura així. Estos sanitaris esta vegada no solament han sigut professionals de la sanitat, sinó que han sigut més que això. Han sigut els acompanyants d'aquelles persones que han estat soles en l'hospital perquè no podien tindre acompanyants. Han sigut d'alguna manera els que s'han animat, els que s'han donat d'alguna manera il·lusió per viure, que han traspassat el que seria l'àmbit professional de la sanitat, han anat més enllà a l'àmbit humanitari. Això és el que hem d'agrair-los avui. Hem d'agrair-los aquest àmbit més enllà de la seva professionalitat, que l'han feta perfectament, però han anat més enllà cuidant i curant a totes les persones per arribar al moment en què estem ara en aquests moments, en un moment d'una situació estable que esperem que continuï. No és només l'acció dels sanitaris, que ha sigut molt important, sinó l'acció de tots els treballadors de la sanitat. Parlem de salut pública, que és molt important en la contenció dels contactes, en la informació que ens donava diàriament per on anàvem. És l'atenció primària, molt important, i en aquesta pandèmia, en aquesta crisi, s'ha vist molt reflexada la seva importància i la necessitat de tindre-la en compte, i també del personal finalment de l'hospital, on els pocs casos que han sigut greus i lamentablement que han acabat en una evolució fatal, però han estat atesos i han comportat una càrrega de treball important. Agradecer el detalle y agradecer también a la ciudadanía que ha puesto de su parte, como bien comentaban, y que todavía no se ha acabado, que seguirá, que seguiremos ahí también apoyando e intentando que esto no vuelva a ocurrir y que si ocurre sea de la mejor forma, ¿no? La escultura en homenatge a sanitaris representa l'interior, és la societat on la veiem en un punt d'incertidumbre per la situació que estem rebent en el tema del Covid, i el que són l'exterior, que forma un escut humà, que són dos dones i dos homes, protegint a lo que és la societat. En aquesta tasca tan intensa que avui tenen contra un enemic que no els dona tregua ni a ells ni a nosaltres.